En Salvador Mirall va ser un fotògraf de Menorca aficionat que va néixer a finals del segle XIX. Va fer moltes fotografies d'esport i de la ciutat d'Amor. Un clic d'avui en la càmera del mòbil suposava hores de preparació per al nostre fotògraf i altres aficionats de l'època. L'Arxiu d'Imatge i So de Menorca és el baúl de la memòria col·lectiva de la nostra illa. Si com a net d'en Salvador Mirall conserves fotografies, pel·lícules i gravacions sonores d'una altra època, vine a l'arxiu i junts veurem la millor manera de conservar-les i compartir-les.